La ciutat esportiva és una de les principals novetats del Carnaval de la Costa Brava Sud 2017 a Blanes. És l'escenari on s'han traslladat les activitats de la tarda-nit del dissabte 25 de febrer. Des que es va inaugurar el febrer del 2011, aquest equipament ja ha acollit un gran nombre de proves i campionats esportius d'àmbit mundial, europeu, estatal i nacional. Ha comptat amb una unànime valoració positiva dels organitzadors, que no s'han estalviat elogis. Ara, l'Ajuntament de Blanes vol potenciar que s'hi organitzin altres tipus d'activitats no esportives per promoure la seva versatilitat i polivalència. L'any passat es va fer una primera prova pilot amb la Nit de l'Esport, que es va allotjar en aquest espai, la pista verda, la més gran de tot l'equipament, amb una superfície total disponible de 4.100 metres quadrats. I ara l'aposta és una mica més, un pas que va més enllà, és amb la tarda-nit de Carnaval, amb aquesta jornada familiar de Carnaval, i bé, el que portem això és doncs, una jornada molt més festiva, molt més bueno, de trobada familiar, de sopar popular, finalment de concerts més grans també que el que vam fer a la Nit de l'Esport, vull dir, tornem a posar a prova i una mica més que la Nit de l'Esport. Ara hem de posar-ho en coneixement també del nivell no esportiu, de nivell, bueno, de nivell extraesportiu, com també ens agrada anomenar, i sobretot recalcar molt la polivalència d'aquest equipament i tot el que ens pot oferir. L'aposta per potenciar les altres utilitats que també pot tenir la ciutat esportiva per allotjar esdeveniments artístics, socials, d'empresa, musicals i de tot allò que es vulgui és una manera de superar l'assignatura pendent que té l'Ajuntament de Blanes. Ja fa temps que tenim aquesta assignatura pendent de traure un altre tipus de turistes, un altre tipus de públic. Aprofitant aquesta polivalència de la ciutat esportiva, atraurem un públic més familiar, és el que volem, més familiar, més proper del nostre voltant. Nosaltres el que volem és utilitzar-ho per fires, per congressos, per concerts, ja ho hem dit, aquí tenim molts metres quadrats, això s'ha d'aprofitar i ho aprofitarem. Aquesta vegada s'aprofitarà al màxim la polivalència de la ciutat esportiva. A les 5 de la tarda hi haurà la festa infantil per adolescents i el públic familiar en general, amb diversos ingredients com tallers, música, láser combat i el concurs de disfresses. Després, a quarts de 9 de la nit, hi haurà un sopar popular seguit per dos concerts amb els grups Albert Cox, que versiona cançons de les pel·lícules Disney, i la Gresca de la Ghetto Orquesta, tancant-se després amb una sessió amb DJ Setilla fins les 4 de la matinada. Doncs sí, es tracta de tornar a demostrar el que aquesta pista, la pista verda de la ciutat esportiva, ens pot aportar amb totes les sortides d'emergència, quatre pistes simultànies i, bueno, i un aforament del voltant de 14.000 persones en buit i també una acústica que és agradable i que ens ajuda molt a poder fer actes no esportius. Per cuinar el menú musical s'ha comptat amb la implicació del Consell Local de Joventut, que també s'encarrega de les nits de l'ensorrat, coincident amb la festa major. Ara volen demostrar que no tan sols poden organitzar saraus i gresca a l'estiu. De fet, dissabte a la nit, l'única festa jove més potent que hi haurà al territori és la que s'allotjarà a la ciutat esportiva Blanes. Som l'única festa així gran que es fa per aquests voltants i també això ens motiva que vingui gent de, no només de Blanes sinó dels voltants, Lloret, Tossa, Malgrat, Pineda, Calella, que vinguin aquí a la festa i donant-nos a conèixer més encara. I que això, que aquesta primera edició sigui una prèvia per futures pròximes edicions. La suma d'esforços de diferents departaments del consistori ha fet possible que la ciutat esportiva sigui dissabte el punt de trobada per un variat públic de totes les edats. L'equipament permetrà no tan sols garantir que si el temps no acompanya no s'hagi de patir per canviar d'emplaçament. També es compta amb una gran superfície d'aparcament gratuït, que hi haurà al soterrani i en superfície, així com el servei regular d'autobusos. La cita és aquest dissabte 25 de febrer a partir de les 5 de la tarda pel públic infantil i familiar i a quarts de 9 de la nit per la gent jove o fins i tot pels qui no tenen altra edat que la que els dicta el seu propi cor.